El matí de Catalunya Ràdio. Si tenim un problema financer plantejat de la següent manera, tenim uns pressupostos que poden ser dolents o molt dolents, si els prorroguem són molt dolents, perquè hem d'anar al 0,7, si els fem hem d'anar teòricament a l'1,2 de dèficit, que són dolents o dolentíssims. Què cal fer? L'1,2 no és uh, un, una xifra uh, que s'hagi assignat a Catalunya en aquest moment, ni molt menys. No hem de donar l'1,2 per cosa feta en absolut. Uh, recordo que el que es va anunciar el divendres que ve és que el conjunt de les comunitats autònomes uh, seria uh, l'1,2. Però també s'ha dit que... Uh, això no implicava que tingués que ser uniforme per totes les comunitats autònomes. La nostra posició sempre ha sigut que volíem uh, pel conjunt de les comunitats autònomes, uh, el terç de l'objectiu global que és el que ens correspondria saber si l'objectiu global és el 6.3 el conjunt de les comunitats autònomes tindrien que ser el, el, el 2,9%. Per tant, voldríem més per al conjunt de les comunitats autònomes. I llavors, evidentment, Catalunya quedaria per sobre de l'1,2%. El que tenim, de moment, és una xifra. Per Catalunya, no la tenim no sabem si serà l'1.2 o serà més de, més de l'1.2. Com s'està anunciant això, conseller? Apren... si en comptes de l'1.2 fos del 2.1, com deia el president Mas, hauríem de retallar entre 300 i 400 milions d'euros. 300 400 milions va ser una estimació. Del, del president eh, si tot anés bé no, a més a més, si anés bé encara seria, encara seria millor el punt de partida del repte per l'any vinent, fins i tot amb un... Eh, uh, fins i tot amb un eh, 2.1, eh, continuaria sent eh, uh, d'uns eh, uh, 1.500. Uh, el que passa és com pot preveure que, que també, que també trobarem mesures d'ingressos, que també trobarem mesures d'ingressos, etcètera, i que al final Uh, doncs uh, uh, potser serà menor que això Quan Montoro parla d'una certa simetria però surten veus des d'Extremadura que no són acallades pel, pel govern popular i quan els remeten a tots a que reuneixin totes les comunitats juntes i d'allà que en surti el que Déu vulgui però això sembla bastant inviable com per aconseguir un finançament tan destacadament millor per Catalunya respecte a la resta mm -hmm. Dir és l'1,2 global i llavors aneu-vos a barallar al circ uh, no és uh, un procediment gaire eficaç o elegant i de fet, nosaltres refusem anar-nos a barallar el circ i no em sentirà dir que tal comunitat ha de rebre més o que tal comunitat ha de rebre menys. Pensem que el l'ajust principal hauria de ser de privament simètric entre l'administració central i les autonomies. Quan podrem tenir pressupostos? Tindrem pressupostos... És a dir, podrem contemplar configurar pressupostos eh, o no eh, quan eh, sabem exactament quina és la, la xifra de dèficit a la qual ens hem d'atendre. Saber la xifra de dèficit també vol dir saber la liquiditat de la que, de la que disposarem. Eh, uh, seria una és una frivolitat pretendre que puguem fer un pressupost sense saber aquesta, sense saber aquesta xifra. Uh, I aquí s'està fent uh, política de, de, de molt baixa volada. Expliqui'ns. Well, -ho. oh, home, uh, tots sabem que um, alguns dels que ens, apeten uh, apreten més diem, presenteu el pressupost, presenteu el pressupost, presenteu el pressupost, uh, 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 volen que fem això perquè el dia, el moment després de que presentem el pressupost, diran aquests pressupostos que heu presentat són impresentables. Uh, i, això és el que, I això és el que es pretén. Escolta, presentarem, fa, considerarem quin pressupost podem fer només eh, quan eh, sabem exactament a hem de, en què ens hem d'atendre. Vostè creu que el govern espanyol no contempla la possible fallida de Catalunya? Jo crec que en aquest moment eh, la percepció internacional és que les finances de la Generalitat estan tan lligades a les finances de l'Estat que una fallida de la Generalitat Uh, seria atribuït per l'Estat i seria un cop uh, per l'Estat. Eh, uh, aquesta és una, una altra consideració, uh, diguem-ne, més política, és que uh, quin missatge rebarien els, que, ca... els catalans? Doncs rebarien el missatge de que, eh, de que Catalunya ja es pot espavilar pel seu compte. I, en fi, hi ha molts catalans que això ja els estaria bé. Té la impressió que el fet d'haver plantejat fer, fer una consulta a aquesta legislatura eh, fa que les relacions econòmiques siguin més difícils per part de, de l'Estat? De cara al 2014, el que hem de posar sobre la taula eh, és que Catalunya ha de rebre una part més important dels impostos que paguen els catalans. Eh, no no sé si és eh, molt conegut que, per exemple, de tots els augments d'impostos que ha fet el govern aquest any passat, sigui l'IRPF, sigui l'impost del valor afegit, etc., a eh, Catalunya no ha vist absolutament res. Eh, ho repeteixo perquè de vegades hi ha la impressió aquesta de que nosaltres rebem la meitat de l'IRPF, l'IRPF, i rebem la meitat de l'impost de valor afegit, sí. i el 58%, etc etc etc. Miri, el model de finançament és, podríem dir, tan complex o tan refinat o, o com sigui, que tot això queda neutralitzat dins del model de finançament. Com? Que, eh, doncs que nosaltres no en veiem més, que si recaptem que si recaptem més, això se'ns substreu, per una altra banda, per el que se'n diu el fons de suficiència, que ho compensa. O sigui, repeteixo, si a Catalunya es recapta, perquè han pujat els tipus, es recapta, doncs, eh, 10, eh, 10 més d'impost de valor afegit, nosaltres no rebem, eh, res? No rebem res, zero. Aquest any 2013... Eh, encara fem el que fem, haurà, haurà d'haver-hi eh, contracció eh, de despesa 2013. Mm? però estem al final. L'any 2014 no podrem continuar ajustant ajustant despesa. L'únic ajust possible per al 2014 14 és uh, per la via dels ingressos i per la via d'una major participació en els, uh, de Catalunya en els impostos que es recapten a Catalunya. Conseller Mascolell, quina és la data límit per tenir pressupostos aquest any? no hi ha cap data uh, límit. Quan, Podem acabar l'any uh, sense pressupostos? Uh, és una possibilitat. Actuar amb decret de pròrroga fins a final d'any no serà gens fàcil, uh, ni facilitarà les coses. Ara, uh, si l'objectiu de dèficit fos l'1.2, doncs uh, tampoc és que sigui fàcil amb l'1.2. Espero que no sigui necessari. Conseller Masculín, esperem-ho i expliquem-ho. Gràcies. Gràcies. Ara més que mai, rigor. Proximitat. Pluralitat. Compromís. El Matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes. De dilluns a divendres, de 6 del matí a 12 del migdia. Ara més que mai, la Ràdio Nacional de Catalunya. Ara més que mai, Catalunya Ràdio.